Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. L'Associació Centre Excursionista La Madrilla presenta al·legacions a la futura gestió del Serpis per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Han estat una sèrie d'al·legacions amb les quals es tracta de reclamacions sobre els documents en els quals es basarà la futura gestió del riu Serpis per als propers 6 anys. L'associació informa a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer de les consideracions que es consideren necessàries, va ser el seu parer, per a millorar la salut del Serpis i de la seva població. Hola, molt bona vesprada, des de Magazine a Telesafor. Tornem a fixar-nos en l'estat de salut del riu Serpis. No és cansament de parlar, i més ara, que va preparar-se aquesta gestió futura per als pròxims anys. I donada la situació actual del riu Serpis, es podem imaginar que hi ha molt de treball per fer, o almenys a complir la llei, que hi ha normativa per a evitar la situació actual del riu Serpis. Parlem d'aquestes al·legacions per part de l'Associació Centre Excursionista de la Madrilla i per això es presenta ja les persones que ens acompanyen en representació d'aquesta associació, el seu secretari, Ismael Aznar. Bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. I també s'acompanya com a vicepresident Joan Perelló. Joan, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a parlar una vegada més. Anem a repassar al detall ese recull de les al·legacions que heu exposat, que heu fet arribar. Continuem parlant, però primer una valoració general. Continuem parlant del riu Serpis quan hi ha normativa que hauria d'aconseguir que no estiguera l'actual situació en la qual està el riu Serpis. És a dir, no s'acomplís la normativa? Així és, Daniel. Tu saps que moltes vegades ens hem posat en contacte amb premsa i hem fet notes de premsa al respecte, perquè és un poc... O sigui, la gent, és normal que la gent no ho entenga, perquè no té massa sentit que en el 2020 encara el riu Serpis tinga l'estat que té i que això es dega a que els gestors, principalment la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, no complix sense aspectes legals que hauria de complir i que realment són bàsics. Com estem parlant, que parlarem el dia d'avui, del tema del cabal ecològic i altres temes. Són coses molt, molt bàsiques que ni tan sols això es compleix. Per tant, moltes vegades sorprèn que des de les associacions ecologistes estiguem reivindicant coses que realment ja les reflexa la llei. No estem demanant més que es complisca la llei. Això de vegades sembla que els ecologistes siguem uns radicals i realment simplement estem dient que es complisca la llei. Clar, des de la Madrilla no us cansareu d'insistir. Això fa encara, dona més més sentit al vostre treball o decepció? Home, insistim en una de les coses que hem de tindre clares, i és que el Serpis és un riu permanent, i per tant té que arribar a la mar. A la mar perquè té que produir-se una sèrie de migracions de peixos, catadroms i anadroms, que són necessàries per a la seva persistència en espècies ja molt amenaçades, com pugui ser, per exemple, l'anguila. Aleshores necessitem d'un cabal ecològic, un cabal que ve contemplat per llei, que es hauria de concedir abans de qualsevol altre ús deixar aigua, ja no ser que fora casos estrets de consum humà, però clar, abans de començar a regar, abans de tot el que tu puguis aprofitar, necessites dotar d'aquest cabal al riu. I això no us cansarem de dir-ho. Clar, de fet, ese cabal mínim proposat aigües avall de la sud del Carròs, clar, és una de les primeres propostes que feu, i a més parleu de risc per alteració hidrològica d'ese curs baix del Serpis. Clar, i això la gent ho pot veure molt, molt, o sigui, ho veu realment, perquè així a Gandia estem acostumats a veure el riu totalment sec. Sí. Això no té cap sentit avui en dia, i no té cap sentit, per exemple, si ens en recordem de fa unes setmanes. Per això nosaltres demanem que la gestió del cabal es millore. És a dir, primer cal respectar el cabal mínim que tenim, que realment és irrisori, són 130 litres per segon. Clar, evidentment, amb aquesta poca aigua que deixem passar, que en moltes ocasions ni tan sols es compleix, i si tenim en anys de sequera que els pous
que estan molt pegats al riu, extrauen més aigua de la que toca, què passa? Que l'aigua s'infiltra, no arriba a Gandia, és impossible, i veiem les mortandats de peixos que hem vist, que vam veure fa unes setmanes. Sí. Val? Per tant, reivindiquem que el cabal s'augmente. Primer, que es complisca aquell que es fixe, i després que s'augmente, perquè el cabal actual és evident que no soluciona el problema. Hem de tindre present que la llei diu que el cabal ecològic és el cabal que permet que es desenvolupi la vida del riu. Evidentment, amb tan poca aigua i amb un riu sec, vol dir que aquest cabal que ells diuen que és ecològic i que s'ha fixat en 130 no és un cabal ecològic perquè no permet la vida baix del riu. I baix del nostre parer, el que la Confederació diu que augmentarà un poc aquest cabal a 350 litres per segon, baix del nostre parer és insuficient. Sí. S'hauria d'augmentar més perquè continuarà sent un cabal que no permetrà la vida més avall i sobretot complir-lo. Si no es complix, de poc serveix fixar un cabal superior. Clar, ahir, parlant de ser risc per alteració hidrològica a causa de l'extracció d'aigües subterrànies, superficials i la regulació, vosaltres per això demaneu que s'instal·li un sistema de control de d'aquesta aigua subterrània per a concretar els punts d'extracció incontrolats, no? Sí, vamos, anem a veure. En moments crítics, dir, fa falta l'aigua subterrània, no?, per a poder regar. Però nosaltres el que diguem és que hi ha uns pous que estan molt propers del riu, dintre de la zona de policia, que fan que produïsquen unes davallades de nivell freàtic que deixa esgors grans secs. Esgors són aquestes marmites grans que permeten una reserva de d'ictiofauna, on es refugien els animalets en cas de sequera. Això caldria almenys tindre-ho en compte, de manera que evitem aquesta mortalitat, perquè a voltes és que sequen en una nit. Els endemà deixen de funcionar, recuperen el nivell, però la mortalitat, l'estrany ja està fet. I pensem en peixos, peixos grans, per alevins, macroinvertebrat, plantes, tot el que està relacionat amb l'aigua desapareix. Sí, jo, per a que la gent un poc ho entenga, hem de veure sempre el riu com a un conjunt. No podem veure el riu com una séquia separada de tot el que hi ha al seu voltant. Per tant, respecte al que tu dius de controlar els pous, és molt important que vegem que el riu està connectat realment a l'aqüífer, a l'aigua subterrània, a l'aigua que n'hi ha baix de terra. Per tant, per molt que intentem mantenir un cabal ecològic en el riu, si no es controla l'extracció que es fa fora del riu mitjançant pous, el que tenim és que l'aigua que passa pel riu s'infiltra i no arribarà mai a la mar, i per tant el riu aigües avall es morirà. És el que necessitem, el que des de l'associació estem al·legant, és que cal que ja d'una es faci un control tant de l'aigua que passa pel riu, però també de l'aigua que s'extrau tant des del riu pels assuts, que ja parlarem després, suposa, però també aquest control que s'ha de fer dels pous. A més, parlem d'aquest conjunt perquè també hi ha infraestructures que estan relacionades amb el transcurs del riu, en aquest cas del riu Serpis, que també estan dins d'aquestes al·legacions per part de l'associació Centre Excursionista de la Madrilla. Parlàvem, clar, una de les al·legacions diu exactament millorar la gestió de cabals per tal d'evitar que el riu s'asseque completament per a evitar aquestes situacions lamentables com aquest biocidi. I a més, això que esteu demanant així ho marquen les lleis europees, estatals i autonòmiques, és a dir, demaneu que s'acomplisca la llei, res més. Sí, sí, és així, no, tal, clar. Hi ha que complisquen la llei, que diguin que permeten la vida, i hi ha una llei, per exemple, de la 42 de 2007, en el seu article 38 diu que no es farà cap d'acció que empitjora l'estat del paratge protegit. I este és un paisatge protegit, per tant, no podem fer res, ni contaminació, ni extracció, ni davallades del nivell freàtic que perjudiquen a aquest règim hidrològic que porta el riu. No es pot fer. S'ha de complir la llei simplement. I a més, vosaltres ja aneu un pas més, que es controle aquest cabal mínim, i per això demaneu instal·lar cabalímetres al curs baix del Serpis. Així és. Pot ser una forma de controlar les extraccions per pous, és segurament més inspeccions per a revisar quins compleixen amb la llei i quins no, i fins sí. i tot incloure cabalímetres en els mateixos pous, però també, com tu dius, és molt important, i conforme reflecteix la llei, que s'ha de fer és que cada aprofitament d'aigua que es fa del Serpis, estem parlant de, per exemple, l'aprofitament agrícola, que és el més important que es fa del Serpis, en estos assuts on s'extrau l'aigua hi hauria d'haver un sistema que estiguera mesurant quanta aigua es trau del Serpis per al rec i quanta aigua es deixa córrer Serpis avall. Si tenim això clar, sí que sabríem en quins moments s'incompleix, o inclús tindríem més informació per a aquests gestors, que són en aquest cas la Confederació, gestionarà millor els cabals riu amunt per a veure quanta aigua arriba
fins a baix. Si no sabem ni tan sols, per molt que les concessions de rec siguin X, si no sabem quant es trau en cada moment, no podem dir que es complisca el cabal ecològic. Parlem de ser ús agrícola, però som molts els usos, com acabes de comentar. Per això demaneu també, altra de les al·legacions, controlar l'aprofitament d'aigües superficials i subterrànies per a garantir els diferents usos i les necessitats de l'ecosistema i el domini públic hidràulic. Tornem en la mateixa línia de que això ja està regulat per llei, però cal controlar aquest aprofitament tan divers que té l'aigua subterrània i superficial. El pla hidrològic ja del 15-21, si no recordo, no, ja diu que abans del 1921 haurien de tindre ja uns aforaments, uns cabalímetres, per a 2021, estem a punt d'entrar. I això ho mana el mateix pla hidrològic. Haurien de tindre aquests cabalímetres en saber tota l'aigua que circula per dins del riu, que al fi i al cap és un bé públic, és un bé, sí que es pot ser que està embassat i que això tinga dret al rec, però el riu és públic i l'utilitzen, i per tant aquesta llei deu de complir-se, saber en tot moment quina és l'extracció d'aigua que es fa d'aquest riu, per a poder-la gestionar el més òptimament possible, evitant aquestes mortaldats, ja ser possible, permitint la longitud, la connexió lineal que el permet que arribar a la mar, a la mar. I a banda de que és importantíssim també per augmentar la zona de pesquera, perquè tots els aports de nutrients que porta el riu quan arriba a la mar es tradueixen a l'adroc, en sardina, en bé de pesca per al pescador. És importantíssim que arribi a la mar. I parlant d'aquests aprofitaments, d'aquests usos agrícoles, també vosaltres recordeu que tenim l'estació depuradora d'aigües residuals, l'EDAR, la depuradora de Gandia, per entendre-nos, que amb un previ tractament les aigües es poden aprofitar per a l'ús agrícola. Clar, hem de pensar que el riu, realment no diguem que passi l'aigua només per als peixos, evidentment, i per a la resta de biodiversitat que té el riu, també per a tots la resta d'usos. Hem de parlar d'usos lúdics, com per exemple anar a nedar al riu en estiu. No és tolerable que la gent no pugui anar tinguent aigua suficient, o per exemple per anar a pescar, o per exemple com afecta això a les captures de pesca en gandia, o per exemple com afecta a que tinguem menys sediments i per tant perdem les nostres platges, perquè no n'hi ha un aport de sediments continu. Tot això és important, i tot això només es pot permetre si passa aigua pel riu. Si no hi ha aigua i fins i tot no hi ha unes crescudes controlades de tant en tant, això és inviable. Respecte a la EDAR, és a dir, perquè la gent ho entenga, a la depuradora de Gandia, que agafa bona part de les aigües que tots tirem pel nostre vàter quan estirem la cadena, per exemple, aquestes aigües és una quantitat molt important. Estem parlant de vora 40.000 metres cúbics al dia. Això suposa uns 14... hectòmetres cúbics anuals. Si ens fixem en aquesta quantitat, això és una quantitat grandíssima, és pràcticament la meitat de la capacitat de l'embassament de Beniarrés. És a dir, tenim un recurs ahí que estem despilfarrant i que des de l'associació el que demanem és que s'instal·li ja d'una el terciari en la depuradora de Gandia i que s'aprofiten aquestes aigües, no com altres entitats plantegen, per a vessar aquestes aigües una vegada ja netes al riu Serpis, sinó aprofitar-les per a incloure-les al sistema de rec. És a dir, aprofitar aquestes aigües ja depurades i netes per a regar els nostres camps i, per tant, poder reduir així la pressió que s'exerceix sobre els Serpis. Així aconseguirien que les concessions es reduïren en el mateix nivell en el qual es fa l'aprofitament d'aigua i, per tant, pel Serpis tindria més aigua disponible per a tota la resta d'usos dels que hem parlat. Avancem en les al·legacions, perquè es queda mig programa, més o menys. També demaneu, ara en parlarem d'aquesta zona de policia, que són els marges protegits, però abans recordem que també demaneu posar en funcionament i millorar aquestes infraestructures, que són escales de remuntament d'anguiles en la sud en Carròs, sistemes de permeabilització eficaços en la resta de suds, per a aquesta connectivitat, per a que les migracions de la fauna pues siguin possibles. Marges protegits. També demaneu ahir que no es puga extraure aigua dins d'aquestes zones policia que s'anomena. Sobretot en les èpoques de més sequera. És a dir, no té cap sentit que en les èpoques on més sequera hi ha s'estigui extraient aigua o es deixa d'extraure més aigua del riu i s'extraga de les seues vores, de les seues marges, mitjançant pous, perquè estem afectant-lo igual directament. Estem traient pràcticament la mateixa aigua perquè hem de pensar que els dos sistemes l'aigua està en contacte per baix terra. Aleshores, si traguem molt del pou, secarem el riu. No té cap trellat fer això.
Però això demaneu també investigar activament els pous il·legals i els legals controlar-los per evitar això. Una altra al·legació es du a parlar dels vessaments. Clar, continuem en ple segle XXI parlant dels vessaments. Demaneu que hi hagi una revisió de les poblacions que estan lligades al riu Serpis, d'aquests vessaments controlats de residus. Sí, és a dir, tenim ahí dos sistemes, per dir-ho d'alguna manera, de clavegram. Tenim un que és el que replega l'aigua de pluja i l'altre el que replega les aigües brutes, no? Sí. Però entre els dos estan connectats, de manera que quan hi ha pluges, aquest excés d'aigua que suporta el clavegram d'aigua residual d'aigües brutes no és suficient, no té prou aforament, no cap tota l'aigua que li arriba i té que tindre una vàlvula d'escapament que connecte aquest sistema d'aigües brutes en els pluvials. Clar, aquests pluvials el que fan és abocar del riu i junt amb l'aigua de pluja replega també totes les aigües brutes on apareixen mils i milers de tovalloletes que després veus que entapissen tot el riu. Encara que posa l'etiqueta de que són biodegradables, no es comporten com a tal. Això és una plaga. Això és, i vamos, si ara afegim que tenim també les caracetes, ja la pressió en residus va ser tremenda dintre del riu. I això si vas al desguàs ahir, com es diu, a Venècia o a Rafael Caït, veuràs tot el lliu tapissat de tovalloles higièniques, no? Junt amb això pues, apareix tots els altres residus també, de que venen lògic de gastar pues, això, el clavegram que van abocar tots al riu. Són imatges lamentables, la veritat. Més al·legacions. També vosaltres en recordeu dels accessos. Lliure circulació per la zona de servitud i fer-la hàbil per a tot el que està pensada. També és important. Sí, i de fet això jo crec que la gent ho té molt clar, perquè si pensem, sempre que parlem del riu, que mal està, que ple de canyes està, perquè està tan mal, no, perquè ja no baixem a nedar al riu, realment l'aigua més o menys té una bona qualitat, té prou bona qualitat, si ho comparem amb fa unes dècades. I en canvi la gent pràcticament no aprofita el riu, bé, perquè no es pot accedir al riu, no podem entrar, bé, perquè n'hi ha uns canyars que són impenetrables i per tant s'hauria de fer una gestió millor, per a que, per exemple, poguérem entrar a nedar, poguérem entrar a pescar, o per exemple, permetre o facilitar que s'incloguera un ramat que mantinguera un poc a ratlla aquesta espècie invasora, que és la canya. Però, per altra part, cal respectar el que tu dius, aquesta zona de servitud, aquests metres que hi ha a costat del riu, que limiten els usos i que, per tant, tot i que puguen tindre propietat privada, per exemple, camps agrícoles, els propietaris han d'estar obligats a permetre l'accés al riu, perquè el riu hem de pensar que és de tots, l'aigua del riu també és de tots i per tant tots tenim dret a entrar al riu. Si no podem accedir al riu, evidentment no es pot mai controlar el que passa en el riu, no es pot gaudir del riu, no es pot estimar el riu i per tant no té sentit. Hem de tindre accés directe al riu i això s'ha de permetre tant millorant el bosc de ribera, és a dir, eliminant la canya i començant a fer un bosc de ribera autòcton, però també controlant els accessos. No es pot permetre que perquè unes parcel·les agrícoles vulguin ballar-se els seus bancals, no puguem accedir al riu. Hauríem de permetre un accés mínim per a poder arribar fins a l'aigua. També, ese bosc que comenteu, això també està regulat per normativa. Tornem a parlar d'incompliment d'una normativa que ja existís en aquest sentit. En teoria és així, no? És a dir, l'eliminació de la canya és algo primordial per a la salut del riu, per a la quantitat d'aigua que perd degudes a la transpiració de la pròpia canya en seu consum, com el que estem parlant abans. Diguem que la canya talla aixes sendes, aixes menaes, sí, que tota la vida han existit, que tota la vida s'han conegut, eren menaes de les que eixien ramals que ens permetien l'accés al riu, que o bé per la invasió de la canya, o bé per la no respecte a la llei que deu de mantindre aquests 5 metres de servitud on totes aquestes sendes tenen que estar de lliure accés per poder arribar al riu, el bancal és teu, però el dret de pas no. Balla't el bancal, però deixa almenys que la gent pugui baixar al riu des de pescar, a nadar, a fer roselles, jo què sé. A passar el matí, a passar el dia. A disfrutar-lo, a gaudir-lo. Sí. Això simplement complace la llei.
Estem parlant de flora, de fauna, dels usos agrícoles, però també parlem de patrimoni cultural, en aquest cas, en aquestes estructures. Ahí hem d'anomenar el tren dels anglesos, el xixarra que comentem, però hi ha molt de patrimoni cultural relacionat al llarg del riu. Clar, de fet, és un dels motius pel qual la Generalitat Valenciana fa ja prou anys declara el riu Serpis com a paisatge protegit. No s'entén un paisatge protegit com a simplement un ecosistema natural. És evident que el riu Serpis és un ecosistema antropitzat, és a dir, que durant molts anys hem anat modificant-lo i hem anat construint infraestructures. Actualment aquestes infraestructures estan en desús, per exemple, les casetes del tren en el que serà la futura via verda, els ponts, les fàbriques de llum, per exemple la fàbrica de l'Infern, que és un element bellíssim en el riu Serpis, o el sistema de rec tradicional, per exemple, i els assuts. Estos elements s'han d'adaptar i s'haurien de recuperar, almenys fer que no caiguen en l'oblit i que acaben enderrocant-se pel pas del temps, i per tant nosaltres el que diguem és que es respecte a aquesta llei de paisatge protegit i que es recupere i es posa en valor les dues parts del paisatge protegit, realment la part de l'ecosistema, el medi ambient, podríem dir, la natura, però també la part més humana, més cultural, més històrica, que realment són dos elements que estan completament lligats i que no poden separar. Bueno, estem comprovant que el riu és més que allò de que porta aigua, és més que això, però hi ha moltes al·legacions. També teniu i feu ben detallada la protecció o l'aprofitar el desenvolupament de les espècies autòctones front a les invasores, i d'això anem a passar un poc per damunt, perquè d'això hem parlat i moltes vegades, el treball que feu i la perillositat que suposa aquestes espècies invasores en el llit del riu Serpis. Per últim, declarar zona de protecció especial el curs baix del Serpis d'acord amb la llei d'aigües. Està més que justificada aquesta declaració de zona de protecció especial. Hi ha una última valoració de cadascú de vosaltres. Sí, s'hauria de estar, com tu dius molt bé, està molt justificada, perquè no té cap sentit que tots aquests usos que es donen no siguin respectuosos amb la resta d'usos i amb l'ecosistema. Per tant, el que es pretén és que es compatibilitzen, és a dir, que els usos agrícoles i la resta d'usos, que són els que més impacten sobre l'ecosistema, siguin compatibles amb tot el que comporta la salut del riu i de la seva població. A mi sí que m'agradaria deixar clar, abans d'acabar amb este reportatge, una cosa per a que la gent es faci una idea. És a dir, el riu Serpis, de vegades, quan portem un període de sequera on no plou, el riu Serpis s'asseca, és normal. Val? Però quan tenim molta aigua a l'embassament de Beniarrés, per exemple, enguany, amb 13 hectòmetres cúbics, quasi 14, la pròpia Confederació Hidrogràfica del Xúquer, en el 2014, reconeixia que el consum per part el consum agrícola d'aigua anual eren 6 o 7 hectòmetres cúbics. Com poden justificar que el riu s'assequi tinguent-ne 14 si el consum era en el 2014 6 o 7 hectòmetres anuals? Nosaltres creguem que avui en dia, en el 2020, el consum agrícola s'haurà reduït segurament, perquè hi ha molts més camps abandonats, només cal fer una volta per dels nostres caminals per a comprovar-ho, i a més, està implantat ja al 100% el rec de goteig que la pròpia comunitat de regants diu que estalvia aigua. Per tant, nosaltres diguem, no entenem com deixeu secar el riu si hi ha aigua suficient. No ho enteneu, i per això presenteu vostres al·legacions. Molt bé. No. Pues eixa és la cosa, és a dir, l'1 d'octubre, que es tanca l'aigua del riu, quan estem ja entrant en un període de pluges que normalment passa el que ha passat, que ha plogut, com per no soltar un mínim cabal que permet que almenys els gos, almenys les marmites, que estiguin plenes i que els peixos es puguen refugiar, no entenem el que això no es complís, m'entens? I estan regant, i la llei diu que abans de qualsevol ús, si no és per a consum humà, primer ha d'estar el cabal ecològic. I tenim aigua de sobre, perquè tenim prou aigua per passar dos estius, ara, hores d'ara, no comprenem com i a més quan està començant a produir la migració de l'anguila, l'han deixat assecar. No hi ha res. Bueno, la veritat és que queda molt clar, s'ha quedat, podríem estar molt més parlant sobre el contingut d'aquestes al·legacions que acabo de presentar per a posar ordre en aquesta gestió dels pròxims anys de l'aigua del riu Serpis, que veiem l'estat en el que està, que si diguérem que tinguera que ser ingressat, jo crec que directament se tenia que anar a la UCI. Però per això hi ha persones com vosaltres, entitats com la Madrilla, Centre Excursionista de la Madrilla, que recorda el que és. Perquè tenim els recursos, tenim la normativa,
tenim responsables, entitats responsables, organismes responsables de fer complir aquesta normativa, és a dir, ho tenen tot per a fer complir i que millori l'estat del riu Serpis. Moltíssimes gràcies, Ismael Aznar, Joan Peiró, com a secretari i vicepresident de l'Associació Centre Excursionista de la Madrilla, i de ben segur que continuem parlant d'aquest assumpte perquè s'afecta a totes i a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Daniel, i també al grup Radio Gandia, perquè sempre es fa ressò dels temes ambientals i això és molt important. Moltes gràcies, Joan. Un plaer, no sé què dir. Fins la pròxima, gràcies. Posem el punt i final, ja veuen. Volíem parlar amb aquests dos representants, membres de la Madrilla, l'Associació Centre Excursionista de la Madrilla, per a parlar d'aquestes al·legacions que esperem que prenguin bona nota abans que el riu Serpis pues diga ja no puc més. Esperem que no siga ese el final. Gràcies per la seva atenció. Fins al pròxim magazine. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.